Segur que tomba, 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 ben colgada deu ser ja. Si jo estiro pot per aquí i tu estires pot per allà. A base de persistir, els que vencen perquè convencen a les urnes s'acaben imposant a aquells que només vencen amb repressió, vestida de toga. Victòria i esperança d'unes actituds. Victòria de la determinació i del sacrifici per damunt de la resignació, la renúncia. I mentre passen els nous bailets, estiro el coll per cantar. Aquesta, certament, no és la imatge que volíem. Bon dia, catalans del nord i del sud. Però ja és hora del seu final. No ens faran lliures les renúncies, no ens faran lliures les pors, no ens faran lliures les promeses buides de diàleg dels mateixos que mai compleixen cap promesa. Exacte. Recordeu com ens vam plantar davant les porres. Ho vam fer malgrat tenir en contra tota la força d'un estat malferit. Malgrat tenir només a nosaltres mateixos. El 1 d'octubre vam ser lliures i vam aprendre com fer-ho per conquerir la llibertat. Amics, amigues, compatriotes, avui és un gran dia. Encara tenim forces i encara tenim esperança. És a les nostres mans. No ens deixem entabanar per fotografies de taules i diàlegs d'enganyifa que només busquen fer guanyar temps a temps. Alliberar-nos de l'estat espanyol, des de les institucions i des del carrer. Nosaltres, com a representants electes, hem d'estar a les vostres ordres. I per això avui acabo dient només una cosa. Gràcies i endavant! Endavant! Deixeu-me que doni les gràcies a tot un munt de gent que no han pogut arribar fins aquí. Més de 100 autocars que no han pogut arribar. I avui, vosaltres aquí i milers de persones encallades a les carreteres, per motius que tots sabem, en sou una mostra del poder de la fraternitat, del poder de la germanor. A vosaltres i a ells, que alguns han de tornar injustament cap a casa, perquè no poden creuar la frontera, us volem donar les gràcies infinites. Per exemple, gràcies per arribar fins aquí, els que fem possible aquest acte, la gent de la Catalunya Nord, els companys electes de la Catalunya Nord, que aquí tenim una representació que ens han defensat sempre. Aquesta devolució del que heu fet a tots els catalans i catalanes que són víctimes de la repressió per lluitar en favor de la democràcia, des de l'Oriol Junqueras fins a en Josep Valtònyc. Per Catalunya, i que avui està fent front a un inefable i infame procés d'extradició, el Julian Assange. Assange
inglese, irlandese, no sé què. El jutgen per traslladar als Estats Units. Ells en són testimonis, oi tant Lluís, oi tots els testimonis que han posat veu en aquests vídeos que ens han portat la veu de les víctimes de la repressió. Sabem que la llibertat, la independència política no és un objectiu fàcil. És que no ho ha estat mai ni ho hem dit mai, ho hem sabut sempre. I el valor que té que ens hàgim decidit de ser independents és que érem conscients d'aquestes dificultats i que tanmateix hem vist que per generositat amb les generacions futures havíem de passar per aquestes grans dificultats que posessin en perill. I ho sabíem, perquè portem escrita a la pell. Tots vosaltres, tots nosaltres, portem escrita a la pell les persecucions que han patit una generació rere l'altra de catalans. I per això avui som aquí, dempeus, no ajonellats, amb la vostra voluntat i la nostra voluntat ferma de llibertat, que no és només una esperança, que ho és, sinó que és un esperit, i és més que això, és un compromís de lluita insubornable a la defensa d'una forma de vida col·lectiva, la que hem triat de viure, que és allò que fan els pobles que volen viure el seu futur en llibertat, decidir ells mateixos. Quina mena de societat i quina mena de vida en comú volem decidir per tots nosaltres. Una forma que portem al cor, però que hem anat cultivant a través de la generació.